Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes a una nova edició del cicle Júlia Lírica de la Història i d'Arqueologia. Aquí tenim el plaer de tindre aquí el doctor Josep Maria Palet. Si pots parlar pel micròfon. Sí? Perquè se sent per la gravació. Va. Director de l'Institut Català d'Arqueologia i el doctorant, l'Arnau Puigventós. Ho he dit bé? Arnau Carbonell Puigventós. Vale. Com jo no hi entenc res, us deixo en ells, que són els que ens diran alguna cosa. Gràcies. Bé, molt bé. Gràcies, senyor alcalde. Bé, només donar també la benvinguda, que hem vist aquí doncs, també l'alcalde de Meranges, que és un dels municipis que també doncs, col·laboren al projecte que vosaltres, bueno, que ara ens explicaran doncs, ells dos. Bueno, jo també m'autopresento, no? Jo soc el Gerard Conill, el director del Museu de Llívia. I bé, una mica doncs, hem muntat aquesta conferència, molt interessats diguem, amb aquest projecte que estan desenvolupant ells aquí, perquè realment ens complementa també l'activitat arqueològica doncs, que també s'està duent a terme a Llívia, que és l'excavació del fòrum de Júlia Lírica, d'aquesta antiga ciutat romana, i aquesta conferència doncs, la versem amb la influència que va tenir doncs, la fundació d'aquesta ciutat en el territori. No? I aquí doncs, tenim ells dos, el Josep Maria Palet i l'Arnau Carbonell, que per una banda tenim el Josep Maria a l'esquerra de tot, que és director de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, que és doncs, una institució que s'encarrega de la recerca, la formació i la difusió en la civilització i la cultura clàssiques, bàsicament doncs, en Grècia i Roma. I el Josep Maria Palet doncs, és doctor en història, especialitzat doncs, en arqueologia i especialitzat doncs, en l'arqueologia del paisatge i els estudis del territori al món antic. No? I l'Arnau Carbonell, que és de formació doncs, arqueòleg, és membre de l'equip de recerca doncs, en arqueologia del paisatge i està fent la tesi que és estructuració i dinàmiques d'ocupació dels espais alt i muntans als Pirineus Orientals, un estudi arqueomorfològic entre la plana de la Cerdanya i l'alta muntanya, dirigida doncs, per el mateix Josep Maria Palet i el doctor Héctor Orengo. D'acord? I bé, ells ens explicaran doncs, sobretot la relació d'aquesta ciutat de Júlia Lírica amb la influència que té en el paisatge i també ens explicaran doncs, els projectes de recerca que estan fent, els jaciments doncs, que estan excavant aquí a la nostra comarca, especialment doncs, el jaciment de les Mulleres que es troba doncs, en el municipi de Meranges. I bé, endavant. Molt bé, doncs, moltes gràcies a l'Ajuntament i al Museu de Llívia per convidar-nos a fer aquesta xerrada. Per nosaltres estem molt contents de poder estar aquí i d'explicar tota aquesta feina que estem fent a les muntanyes que envolten la Cerdanya i poder-les explicar aquí a Llívia i posar-les en relació i posar una part dels resultats en relació a justament a les importants troballes que sobre el període romà doncs, esteu fent a Llívia aquí a les excavacions del Fòrum de la Ciutat. Explicarem bastantes coses. Jo crec que xerrarem una hora, va bé, més o menys? Sí, perfecte. Sí? Perfecte. Una hora més preguntes està perfecte. Molt bé, molt bé. Sí, o què? Vostès ho troben bé o què? Sí, no? Bueno, així farem gana. Us explicaré primer d'on venim i què fem, una mica, no? I això ho explicaré jo i després l'Arnau us explicarà el detall arqueològic de les recerques que estem fent aquí a les muntanyes i acabarem amb un últim bloc que també presentaré jo que té a veure amb quelcom que penso que avui és de gran... Bueno, que està molt present aquí, no? I és la importància que tot això que fem té pel territori i per la societat, no? És a dir, tot el tema de la transferència i de l'impacte social que té els resultats
de les recerques que estem fent. Llavors us explicarem també diversos projectes que estem engegant en aquest àmbit de la transferència i de l'impacte en la societat dels resultats de la recerca. Aquest és una mica el guió que tenim. Bé, nosaltres som arqueòlegs, com molt bé heu dit, i venim d'un centre de recerca en arqueologia clàssica. Per tant, el període romà és allò que més ens interessa, però també som membres d'un grup d'investigació en arqueologia del paisatge, i aquesta és una altra singularitat. Nosaltres som arqueòlegs del paisatge, estudiem el paisatge com una realitat cultural, és a dir, com un entorn, un medi que els humans hem anat transformant al llarg del temps. I el paisatge tal com avui el veiem és el resultat d'aquesta interacció de les societats amb el seu entorn. I això és el que estudiem a partir de registre arqueològic molt divers, com veureu, molt divers. Treballem dins d'aquesta línia, que és una línia molt ampla, tenim un programa molt centrat en espais de muntanya i concretament en espais d'alta muntanya. I bé, ara una mica us ho explicarem. Els paisatges d'alta muntanya són especialment sensibles a l'estudi d'aquesta interacció de la societat amb el seu entorn. I són paisatges culturals amb la plena sentit de la seva definició. Amb un patrimoni arqueològic, com veus, és riquíssim i molt desconegut. Tradicionalment, abans el doctor Guitart ho comentava, de la Cerdanya fa 30 anys no sabíem res. Bé, de les muntanyes encara menys, perquè almenys el poblament al Pla sí que grosso modo s'estudiava, però la idea que hi havia és que per sobre de les muntanyes eren espais marginals, que es feien activitats, perquè això no tenia un interès específic per la recerca. Bé, nosaltres li hem donat la volta i veiem que sí, que això és molt important. Llavors, la nostra recerca i avui la sessió que farem té un accent especial en l'època romana, perquè estem a Iúlia Líbica i parlarem de la Cerdanya en època romana. Però les recerques que fem, aquests estudis sobre els paisatges culturals i la seva evolució, són estudis diacrònics, és a dir, que tenen una perspectiva de llarga durada. S'interessa el món romà, però també s'interessa saber què va passar abans que els romans, o durant el període romà, es transformés aquest entorn, i també ens interessa saber què va passar després i com aquest paisatge ha acabat sent avui el que és i què hereda d'aquests períodes pretèrits al paisatge actual. Aquest és una mica, aquesta dimensió diacrònica és molt important, i després també la interdisciplinària, és a dir, som arqueòlegs, però com veureu treballem amb elements, variables i fonts d'informació molt diverses que poden venir de camps que associaríeu a la biologia, a la geologia, a la història, a la geografia, etc. Per tant, són treballs molt interdisciplinars. Hi ha un últim vessant de la nostra recerca que és també molt important i que sobretot desenvoluparem en aquest darrer bloc que explicaré jo, que és la idea que aquest tipus de resultats de les recerques que fem en arqueologia del paisatge ens permeten entendre la importància d'aquests entorns des del punt de vista patrimonial i cultural, i això ens permet posar en valor un patrimoni arqueològic i fer que aquests entorns esdevinguin un recurs cultural pel territori. I aquesta idea de recurs, que aquesta recerca generi un recurs que podem transferir cap a la societat, és quelcom que nosaltres també desenvolupem molt des de l'arqueologia del paisatge. Bé, fa uns 20 anys que ens dediquem a això, ja una miqueta més, des de l'ICAC, i hem treballat en diferents àrees, després hi ha un mapa que es veurà millor. En aquests moments estem treballant el que és aquesta capçalera del Segre, la vall, la Cerdanya i les muntanyes que l'envolten, però sí que ens va interessar des del primer moment la presència de la ciutat romana de Iúlia Líbica, el fet que Llívia fos una de les poques ciutats romanes que hi ha en tot el Pirineu, ens va fer que, com a especialistes en món antic, tinguéssim un interès per treballar les valls les àrees de muntanya al voltant de la Cerdanya. I també hem treballat a la Serra del Cadí, vam treballar fa uns 20 anys, vam fer un projecte important a la part del Cadí, sobretot a la vessant occidental, més lleidatana, cap a l'Alt Urgell, i veureu alguns resultats, us indicarem, també de la zona del Cadí. Vam treballar també a les valls a Andorra,
de les valls del Madriu Pere Fita Claró, que són valls que justament l'any 2004 van ser declarades Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO per la seva condició de paisatges culturals. No? És a dir, que veieu, el concepte aquest de paisatge cultural és un quelcom que reconeix la UNESCO i les valls, aquestes valls andorranes, doncs, estan protegides i classificades com a tals per la UNESCO. En aquests moments, doncs, la recerca que fem a la Cerdanya, sobretot a l'alta muntanya, se centra als termes de Meranges, de Ger, de Lles i de Guils, a les valls sobretot del Durant, de la Vall Cibera, el massís del Puig Pedrós, Malniu, una mica tot aquest sector. I també venim de desenvolupar els darrers anys un projecte molt important al Ripollès, a la zona del Ripollès i molt concretament a la Vall de Núria, i tot el que seria el massís del Puigmal, que des d'aquí es veu molt bé la vessant nord, doncs el massís del Puigmal i tota la capçalera del Ter fins a Coma de Vaca i el que seria ja la zona de Set Cases, totes les capçaleres del Ter. Aquestes valls també hem treballat, les hem estat treballant. Un fil conductor molt important, un objectiu molt important és la importància dels Pirineus per Roma, Roma i els Pirineus, aquesta idea, no? Les muntanyes a l'antiguitat. Un altre element que veureu molt present és la ramaderia, el pastoralisme, l'activitat ramadera, de la transhumància. La ramaderia ha estat una activitat que ha marcat la història d'aquests paisatges, no? I aquests dos elements, la presència de Roma i tot el tema ramader, l'anirem destacant al llarg de la xerrada. Aquí teniu justament aquest mapa dels Pirineus en època romana, no? Controlats per Roma ja doncs, des de principis del segle I abans de Crist, no? com a serralada, i és en aquest context on es ubica el quadre que aquí veieu, a la Cerdanya, al capçalera del segle, doncs, del Ter i del segle, les recerques que nosaltres hem dut a terme. Bé, això és, resumeix el que hem comentat, no? S'interessa treballar al món romà, però volem saber també quin és l'origen d'aquests paisatges culturals i quan va començar l'activitat humana a ser un agent transformador del paisatge. I això sabem que passa durant el Neolític. No? Per tant, hi ha una part de la nostra recerca té aquesta part prehistòrica de saber en quin moment es comença a produir la creació d'aquests paisatges culturals. Per descomptar l'impacte de l'època romana en aquests ambients d'alta muntanya i, com deia, la ramaderia, no? La mobilitat, la gestió del ramat i l'origen de la transhumància que ha marcat, la transhumància vertical que ha marcat bona part de la història de Catalunya. No? Bé, aquí teniu, i crec que amb això ja acabo aquesta primera part meva, doncs les diferents finestres de treball, no? En aquest mapa del Pirineu, d'aquestes capçaleres del Ter i del Segre, doncs veieu al mig, al vell mig, la plana de la Cerdanya, amb el punt vermell, Iúlia Líbica, la Llívia romana, i aquestes diferents àrees que us he explicat que hem anat treballant, no? El sud, sud-oest, la serrada del Cadí, el nord-oest, les valls d'Andorra, entre Iúlia Líbica i les valls d'Andorra, les valls del Durant, la Llosa, el massís del Puig Pedrós, que són ara estem treballant, a l'àrea de Meranges, i a l'extrem oriental, les valls, les capçaleres del Ter, el Ripollès, les valls de Núria i Coma de Vaca. Bé, ara dono la paraula a Arnau i segueixes tu la teva explicació. Fantàstic, merci. Bé, ara em toca a mi donar les gràcies per aquesta activitat i aquesta organització, ja que és molt important, com ha dit en Josep Maria, generar aquests ponts entre la recerca d'investigadors i investigadores amb la societat. I quina millor manera de fer-ho davant d'un públic que pugui generar el seu feedback un cop aquesta conferència es finalitzi. Jo us parlaré una mica dels temes de metodologia, com estudiem aquest paisatge. En Josep Maria ens ha presentat una mica aquesta idea i jo els exposaré una mica com l'estudiem, quines són les metodologies que utilitzem per aproximar-nos a desxifrar-lo, no? A treure aquesta informació i també els primers resultats que hem anat extraient al llarg de totes aquestes recerques i quines conclusions en podem treure. Quan parlem d'un aproximament multiproxi, ja ens comencen a sorgir paraules una mica rarunes. No? En concret, parlem d'aquestes diverses disciplines amb les quals necessitem extreure informació sobre el paisatge, perquè la diferència de l'excavació d'un jaciment arqueològic, on ens basaríem en la seva excavació per poder extreure informació,
quan estudiem el paisatge, l'estudiem com si en si mateix el paisatge fos un element arqueològic. I, per tant, necessitem de moltes disciplines que ens ajudin a generar una discussió entre investigadors i investigadores per poder extreure diverses conclusions. En concret, pot ser des del paleoambient, pot ser la geoarqueologia o la geomorfologia, és a dir, com s'ha generat a partir de l'erosió als entorns d'aquests jaciments, l'excavació arqueològica, sens dubte, l'antracologia, que seria aquest estudi dels carbons, sigui a partir de fogars o sigui de carbons dispersos d'incendis dels entorns, i també, per descomptat, les referències documentals, històriques, que tot aquest conjunt ens permet extreure unes interpretacions comunes. Sempre és molt important aquesta discussió entre investigadors i investigadores per arribar a uns resultats conjunts. En el cas dels estudis paleoambientals, que serien una mica aquests estudis que ens ajuden a entendre com s'ha anat configurant l'entorn natural d'aquests jaciments, tenim moltes formes d'acostar-nos-hi. Podríem estudiar-los a partir de llacs, estanys, torberes, zones humides o fins i tot transectes altitudinals com els que hem realitzat aquí a la zona del Puigpedrós. És a dir, petits sondejos a diverses cotes d'altitud dels quals extraiem informació que després, a l'analitzar-les, ens donaran la informació de com ha anat variant el paisatge, sigui amb la seva vegetació, sigui amb els seus processos erosius o sigui fins i tot amb el seu impacte humà, sigui perquè puguem detectar explotació metal·lúrgica, per exemple. Per tant, els arqueòlegs i arqueòlogues no deixem de ser detectius sobre aquest paisatge. Intentem extreure el màxim d'informació possible per tal de desenvolupar les nostres hipòtesis. I el que passa és que la muntanya és un lloc un tant complex, perquè quan volem orientar investigacions en aquests entorns hem de tenir en compte temes com l'orografia, el clima, la vegetació, etc. I per tant, ara mateix, el paisatge d'alta muntanya el tenim bastant restringit pels arqueòlegs i arqueòlogues per excavar en zones que sigui accessible. En el nostre cas, de moment, és l'estiu, però veient com va el temps, com va, d'aquí a poc podem estar excavant a l'alta muntanya fins l'hivern. Esperem que no. Però vaja, un dels elements principals que tenim per gestionar tot això és el temps. El temps és un recurs molt important i en comptes de fer excavacions en extensió com les que s'estan realitzant aquí a Júlia Líbica per tal de poder extreure tota aquesta informació al jaciment, nosaltres optem per la metodologia de sondeig. Què és un sondeig arqueològic? Serien aquestes petites cates, generalment d'un metre per dos, les quals es focalitzen en zones on aquests jaciments siguin més viables. És a dir, imaginem-nos que ens trobem un jaciment a l'alta muntanya que està en una vessant, on l'erosió del temps, el clima, ha anat malmetent tota aquesta informació que s'ha anat acumulant. La informació d'aquest jaciment ens la trobaríem al fons de la vall, no la trobaríem al mateix jaciment. Per tant, és molt important localitzar jaciments en posicions que siguin òptimes per a aquesta acumulació sedimentària on nosaltres puguem realitzar aquests sondejos i puguem veure la màxima seqüència estratigràfica, que serien totes aquestes capes que veuen aquí en pantalla, on d'aquí podríem intentar detectar, molt important, fases de construcció, ocupació i abandonament d'aquestes estructures. I dins d'aquestes fases, poder detectar en quin moment es va estar ocupant o va estar funcionant aquest jaciment. Per tant, el sondeig, tot i que pugui ser petit, ens pot aportar molta informació, perquè aquests nivells d'ocupació ens poden donar informació com cultura material, ceràmica. Llavors, tenim aquesta pista de que això no és un sediment que s'ha acumulat de forma natural. Tenim diversos fragments de ceràmica que ens estan indicant una producció, una funcionalitat, una pràctica humana al respecte. També aquestes acumulacions de carbons que ens poden estar indicant incendis o fogars que també estan donant pistes d'aquesta ocupació. També podem extreure làmines primes, que serien aquests blocs de sediment que ens donen informació a com s'ha anat formant tota aquesta seqüència estratigràfica. És a dir, ha sigut per aportacions naturals, hi han hagut grans pluges que han aportat aquest sediment o han sigut aportacions humanes. Tot això ho podem veure amb aquestes làmines. I, sens dubte, tot el treball final, que seria tot el treball de documentació i fins i tot de fotogrametria d'aquests espais per tal de poder-nos transportar aquesta muntanya al laboratori de casa. D'aquests carbons és dels que en trauríem, o d'aquest material orgànic, aquestes datacions. Aquestes datacions són els que ens permeten saber en quin moment estava ocupat aquest
jaciment o aquesta estructura i, per tant, començar a extreure conclusions de quins nivells superposats d'ocupació hi hauria. Si hi hauria només un nivell d'època romana o també hi hauria un nivell després, més amunt, d'època medieval. Com poden veure, doncs, la gran quantitat d'informació que ens pot donar un simple sondeig arqueològic és fascinant. Aquí, disculpi-me, tenen una figura que exemplifica una mica la idea d'aquests paisatges extremadament antropitzats. Tots aquests puntets vermells que veuen en aquestes valls, aquí seria un exemple de les capçaleres del Ter, a la vall de Núria i Coma de Vaca, poden veure la quantitat d'estructures que hem documentat. En concret, aquestes 432 estructures arqueològiques que van des del Neolític fins a l'època moderna. D'aquestes, n'hem excavat 45, agrupades en 14 jaciments, des del 2011 fins al 2017. I des del 2019, com explicarà en Josep Maria després, està en procés de patrimonialització per tal de poder fer arribar tota aquesta informació a la societat, per poder acabar de tancar aquest cercle. Aquest seria l'exemple d'aquí, de les valls de Valtova, és a dir, la vall del Duran, vall de la Llosa, la zona del massís del Puig Pedrós i fins i tot de la zona del Prat de la Feixa. Aquí, de moment, en una zona bastant més reduïda que l'exemple anterior, tenim ja documentades 240 estructures arqueològiques que van des del Neolític fins a l'època moderna. D'aquestes, de moment, en portem excavades 29, agrupades en 10 jaciments. I com poden veure, tenen tipologies molt variades. Van des de les més comunes, que poden ser tancats i cabanes de pastor, cosa que no ens pot sorprendre gaire en entorns d'alta muntanya, però també tenim rases vinculades a la metal·lúrgia o, fins i tot, camins, munyidores, murs de contenció i altres termes i altres elements com poden ser pedres delimitadores del territori. I assentaments que veurem molt més interessants que aquests tancats. Ara aquí començo amb alguna cosa que a mi m'agrada, no es preocupin, és una cosa una mica raruna, però jo crec que és molt fàcil d'entendre. Això és per poder comprendre aquesta profunda antropització, com ha anat evolucionant el paisatge al llarg del temps. Això seria el conjunt d'aquestes datacions que obtenim a partir d'aquests nivells d'ocupació que hem aconseguit datar a partir dels carbons, en conjunt, separat per aquestes quatre valls. Com poden veure, la corba en cada una d'aquestes zones d'estudi van creixent, ja des del Neolític fins a l'època contemporània. Veurem un exemple molt més clar si agrupem totes aquestes datacions per tenir el que seria un model d'ocupació de tota la zona del Pirineu Oriental. Aquí podem veure que l'ocupació ja comença des del Neolític i ja van creixent. Hi ha aquest període de profunda antropització que s'està començant a ocupar aquestes zones d'alta muntanya. A l'època del bronze sembla que disminueixi i es manté a l'època del ferro que hem trobat molts pocs assentaments en alta muntanya. Pot ser que sí, perquè han canviat els patrons d'assentament, no els hem sabut detectar, o simplement que han canviat les seves pràctiques i ja no els interessa tant explotar l'alta muntanya i han canviat aquests patrons. No ho sabem. Ho anirem descobrint al llarg d'aquesta xerrada. El que sí que és interessant és que, no sé si ho veuen, però hi ha un augment molt quantificable a partir de l'antiguitat, on aquesta muntanya, sigui per A o per B, es comença a voler explotar de nou i aquesta corba es anirà mantenint, poder una mica més baixa, a la tardor antiguitat, poder per algú que pugui passar en el final del període romà, no ho sabem, vostès m'ho diran, i després hi ha l'època medieval que va en creixent fins a l'època contemporània, on, lògicament, és la nostra tradició, la nostra herència d'aquestes pràctiques ramaderes en aquest entorn de l'alta muntanya. Com poden veure, aquí, exemplificant la zona del Vall de la Llosa, la Vall del Duran, tenim que aquesta ocupació va pràcticament ininterrompuda des del Neolític fins a l'època medieval. Tenim datades de totes aquestes 29 estructures una continuïtat que va des de la prehistòria fins a l'actualitat. És a dir, les muntanyes, tot i que puguem tenir aquesta visió d'espais abandonats, espais marginals, realment no tan sols és que estiguin profundament antropitzades, és que han estat ocupades constantment, poder en punts estacionals, poder en punts més exhaustius, depèn del moment, fins avui en dia. I ara les tornem a veure, veiem aquestes estructures, com poder records dels nostres avis encara recorden com portaven part del ramat
alguns d'aquests tancats reaprofitats, que aquesta també serà una idea que anirem veient a partir d'aquests jaciments, aquesta reutilització que hi ha en constant. Per tant, tenim aquesta cronologia tan completa i poder nosaltres i els nostres avantpassats que ens ho han anat explicant de forma oral, poder anar perdent, però poder el Puig Pedrós ens ho dirà, no? Com citant aquesta frase de Blade Runner, que he vist coses que molts de vosaltres no us podríeu creure. Anem a veure una mica en context quin tipus de jaciments són els que ens podem trobar en aquests entorns d'alta muntanya. Aquí ens traslladem a les capçaleres del Ter per veure aquest jaciment d'aigüels podrits a gairebé 2.500 metres d'altura. Aquests assentaments i recintes del Neolític a l'era lliure, aquí com poden veure, amb aquesta reconstrucció tan bonica d'Andreu Torres, on ens pot ajudar a fer aquest exercici de visualització d'aquestes estructures que podem veure sobre el terreny, també amb aquestes traces de fogars que podem identificar com a cabanes, i aquestes datacions que hem extret d'aquest període ens pot ajudar a fer entendre aquests primers assentaments, segurament estacionals, a aquestes cotes tan altes. Si ens movem cap aquí, cap a la zona de la Cerdanya, tenim jaciments com el de Coll de Morelleres. Aquest, quan el vam localitzar per primera vegada, aquest no és el Coll de Morelleres que ens parlava en Gerard, aquest és un que queda una mica més avall. Aquest, quan el vam detectar per primera vegada, ens pensàvem que devia ser un jaciment aterrassat, del qual no podíem distingir molt bé la seva funcionalitat. Sí que teníem a la seva part central el que podíem identificar molt bé, ara aquí trobo el cursor, amb una cabana de pastor i una sèrie de tancats associats. El que ens va sorprendre, per sobre de tot, és que quan vam començar a excavar els sondejos d'aquest jaciment, ens vam trobar amb murs de potència de gairebé un metre. Per tant, això no era un complex aterrassat, eren tancats, on malauradament els tancats de ramat ens aporten molt poca informació material perquè no s'hi generen ceràmiques. Simplement el ramat, si emmagatzema, va i ve. Per tant, vam haver de tirar d'altres pistes, d'aquests anàlisis multiproxis que els deia al principi, per tal de poder desxifrar què s'hi realitzava a l'interior d'aquests tancats. Gràcies a diversos anàlisis, com va ser l'anàlisi dels carbons, l'anàlisi de com s'havia format tota aquesta sedimentació i fins i tot anàlisis dels lípids, és a dir, d'unes cèl·lules de les plantes que són els alcans, que es mantenen molt bé en tot tipus de terra, vam poder veure quina havia estat la variabilitat de la vegetació i també que això havia estat emmagatzemant rumiants en època del Neolític. Per tant, teníem grans tancats, com poden veure, datats al Neolític, amb aquesta potència de mur que després van ser reutilitzats en època medieval i per això s'han conservat també fins a dia d'avui. Simples estructures que podem veure a alta muntanya ens poden passar desapercebudes que tinguin aquesta complexitat, que tinguin aquesta arrel tan vinculada tant al territori com al nostre passat. És una herència preciosa. Altres jaciments, també amb una connotació molt espectacular, que poder molts de vostès ja coneixen, seria com el de Durant II. Aquest jaciment, que ens encanta anomenar-lo el Machu Picchu dels Pirineus, perquè, com poden veure, és espectacular el conjunt d'estructures que acumula, també ens vam pensar al principi que es devia tractar d'una sèrie de tancats posats en aquesta cubeta protegida entre una tartera i aquesta vessant que el protegeix de tota la vall del Durant, però quan el vam començar a excavar va començar a aparèixer un munt de ceràmica. Com ja els havia dit, als tancats no acostuma a aparèixer ceràmica. Quan vam datar aquestes estructures, aquestes fases d'ocupació que vam detectar, vam descobrir que estàvem davant d'assentaments del bronze a cotes molt altes, a gairebé més de 2.000 metres d'altura, estacionals segurament, en unes zones de pas avui en dia que els podem veure, i també amb aquesta reutilització, però alerta, reutilització en període romà, probablement ja com a tancats. El més preciós que em sembla d'aquest jaciment és que tenim registres etnogràfics que ens diuen, que recorden o que tenen registre oral dels seus avis, que venien i portaven porcs aquí dalt, en aquests tancats. Per tant, la vida que han tingut aquests jaciments és espectacular. Tirant més endavant, una mica més amunt, tenim Bac del Puig Pedrós. Aquí ja tindríem un altre tipus diferent de jaciment. Ja no estem en grans estructures, grans tancats, sinó que tenim aquestes petites estructures ovalades que quan les vam començar a excavar amb aquests sondejos vam trobar fins i tot forats de pal entre tota aquesta ceràmica. I per tant, teníem aquests petits assentaments poder vinculats en altres mitjans de producció, com podria ser la caça, la recol·lecció. No ho podem saber. El que sí que podem saber és que comencem a completar
tot aquest registre arqueològic i ara sí, cap al punt que ens interessa, la Iúlia Líbica romana. Com poden veure, amb la figura d'abans, queda al centre del que ens agrada defensar aquesta xarxa de camins que comuniquen l'alta muntanya, on Iúlia Líbica queda al mig. Per tant, no hem de pensar com aquestes finestres que hem estudiat com entorns aïllats, perquè com podrem veure, sembla que estiguin molt més connectats del que avui en dia ens podria semblar travessar-los d'una punta a l'altra. Jaciments de l'època romana que ens trobem. Si ens anem a la banda del Cadí, ens trobem jaciments com els del Goleró, que són una sèrie de forns vinculats a la reducció del ferro. És també curiós veure que ben a prop d'aquí teníem unes rases que eren al Pradell, a la zona del Pradell, si no m'equivoco, que podien explotar el ferro. Malauradament, les rases no les podem datar perquè no tenim sediment per extreure. Però sí que molt a prop d'aquí del Goleró també tenim algunes vetes de llimonites, que aquest mineral també es pot extreure ferro i a més es pot extreure com a l'ocre per poder extreure el pigment i fins i tot es pot utilitzar com a fertilitzant. Molts elements que es poden extreure d'aquesta zona amb aquesta orientació productiva metal·lúrgica, que segurament en aquestes cotes altes es reduïa el metall per després transportar a cotes més baixes on es podia comercialitzar o fins i tot elaborar en altres indústries. El que és interessant és que fins ara estàvem veient assentaments i complexos ramaders. Comencem a veure que s'està començant a obrir aquesta perspectiva. Comencem a trobar diversitat d'elements productius a aquest voltant. Aquí, com poden veure, vinculats a aquests fons, vam trobar una sèrie de material que també ens ajuden a datar o a vincular això en període romà. Això són terres sigil·lates hispàniques que es vinculen molt bé amb períodes cronològics molt concrets del període romà. Si ens anem a la banda d'Andorra, a les valls del Madrid, Perafita i Claró, tenim que en el riu dels Orris 3 vam trobar uns forns, però uns forns amb una funcionalitat molt diferent. Aquests forns, per la seva gran quantitat de fusta que vam trobar a les seves bases i analitzant també aquests tubs de les seves bases inferiors, vam poder descobrir o desxifrar que la producció de la pega en aquest element era molt important. I per tant, aquí tenim una altra explotació de l'alta muntanya que no està vinculada ni a la ramaderia ni a la metal·lúrgia, sinó està vinculada al bosc, però des d'una perspectiva secundària, perquè lògicament podem entendre que el bosc s'explota per la seva fusta, però a l'alta muntanya també hi podem trobar altres elements explotables, com pot ser el gel, la neu, o fins i tot allò que en podem extreure de la fusta, com pot ser el carbó o la pega. Per tant, les muntanyes són un ric element a tenir en compte i a introduir a les xarxes comercials d'aquests entorns. Si anem a la capçalera del Ter, ens anem al jaciment de Coma de Vaca, en concret la cabana 111. Aquesta cabana, com podeu veure, els arqueòlegs i arqueòlogues són molt originals per posar noms a jaciments. O ens basem en elements topogràfics o ens basem en simples números que tenim a la base de dades. No som gaire més originals. Si haguéssim de posar nom per cada un, al final no sabríem distingir ni quin és quin, no? Però bé, ja aniria bé poder posar una mica més de vinculació amb el territori. Aquí també, amb la il·lustració d'Andreu Torres, ens ajuda a entendre una mica altres tipus d'assentaments que ens podem trobar. Aquesta cabana és molt interessant perquè quan es va començar a excavar es va trobar una fase medieval, com sabeu, sempre quan anem excavant trobem les fases més modernes i a mesura que anem excavant anem trobant les fases més antigues. Doncs en aquest cas vam trobar aquest retall medieval sobre una cabana amb aquesta estructura quadrangular que va estar funcionant en període romà. I quan ja ens pensàvem que ja havíem excavat i ja s'havia acabat tota aquesta excavació ens vam trobar encara un nivell més antic, un nivell de la prehistòria. I per tant, estàvem davant d'un espai que havia estat ocupat altra vegada des de la prehistòria fins a l'edat mitjana. És curiós, no?, que sempre aquests punts es van seguint ocupant. Al final no, perquè són poder punts estratègics, punts que van molt bé per depèn de quines coses, però aquest en concret ens crida molt l'atenció perquè està disposat en el que sembla ser una zona de pas. Aquí tenim indicat un pas de muntanya que després ens connecta amb el pas de Finestrelles que ens entra directament aquí a la vall de la Cerdanya. També molt important per a tenir en compte totes aquestes xarxes de camins als entorns d'alta muntanya. I ara sí, bec aigua per agafar una mica d'aire. Tenim el jaciment del Coll de Mulleres 1. Aquest jaciment el vam començar a excavar en base de sondejos el 2019 i vam trobar una cosa molt interessant.
vam intentar fer sondejos arran de tota l'estructura, i a l'estructura 65, l'estructura que tenim al centre, ara he perdut el cursor, aquí el tenim. Aquí al centre vam trobar una ceràmica que ens resultava molt familiar, no sé si la reconeixen, però és la mateixa ceràmica que havíem presentat abans, aquesta sigilata, aquesta que podem vincular també en aquests períodes romans. Però no tan sols això, ja estem parlant d'una ceràmica fina, és una ceràmica que, si anem a l'alta muntanya, segurament ens emportaríem la nostra carmanyola, algo de batalla. No ens emportaríem la ceràmica o la vaixella fina, a no ser que hi tinguéssim, bé, un bon assentament al respecte, o simplement que estiguem ben comunicats o ben assentats. Llavors, això va despertar el nostre interès per tirar en un altre pas aquesta investigació. I vam passar d'aquest sondeig a intentar fer una excavació en extensió de tot aquest complex central que, com poden veure, té una forma poligonal al respecte d'aquestes estructures més ovalades al voltant, que això serien aquests tancats ramaders, que sempre identifiquem, o aquestes estructures més circulars, que són aquestes cabanes de pastor, tan ben conegudes a aquests entorns d'alta muntanya. Com poden veure, la configuració d'aquesta tipologia a gairebé 2.500 metres d'altura no era res a desvalorar. I vam voler saber-ne més. I per tant, el millor és fer una excavació en extensió per a veure si podem acabar de veure aquesta funcionalitat. Vam arrencar el 2022 aquestes excavacions per tal de poder veure quina informació ens donava. I el que vam veure va ser, bueno, per posar un petit parèntesis, com poden veure, avui en dia és una zona de camí, mentre estem excavant, és un camí que va directe des del Malniu a fer el Puig Pedrós. I constantment teníem excursionistes que es anaven parant i que ens preguntaven que què estaven fent. Que allò ho havien vist sempre i de cop i volta veien que alguns bojos estaven allà dalt excavant. Deien, ostres, què els ha portat a fer això? Llavors els explicàvem i també teníem una oportunitat per poder transmetre tota aquesta informació a caminants que s'esperaven que anaven a fer una excursió ben tranquil·la cap al Puig Pedrós i van ser aturats per arqueòlegs i arqueòlogues que els hi van enriquir encara més tota aquesta excursió. El que ens vam començar a trobar, a part de tot això, ara tiraré enrere amb aquest part, és una sèrie de material amb tota aquesta extensió, grans quantitats d'aquesta ceràmica fina. Ens vam trobar vidres, ens vam trobar peces de metall, com poden veure aquests claus, aquestes puntes del que podien ser o de llança o de projectils, fins i tot peces com aquesta de ferro, que això, aquest seria un paral·lel que va fotografiar en Josep Maria a Avinyonet del Penedès, d'un podall, per tal de poder mantenir els entorns forestals d'aquí de la muntanya. I per descomptat, com un procés així és molt important, no tan sols per excavar contra el rellotge a partir d'una campanya arqueològica, perquè pensin que hem de portar tot el material cap amunt, després cap avall, cap amunt, cap avall. Vull dir, és un fitness que ni els millors gimnasos ens podien permetre. Hem d'aconseguir documentar-ho tot per poder-nos emportar altre cop cap a casa. I amb això comptem per diversos sistemes tecnològics, com pot ser la fotogrametria, per tal de reconstruir l'excavació i poder veure tot allò que poder. En un inici no havíem pogut detectar, però després, un cop ho analitzem amb uns altres ulls, o poder, amb un context molt més genèric, podem acabar reconstruint. I per tant, sempre comptarem amb aquesta informació perquè l'arqueologia, si una cosa dolenta té, és que és destructiva. I nosaltres hem d'intentar poder mantenir tota aquesta informació per poder-los transmetre a vostès i poder acabar tancar el cercle. Com poden veure, totes les datacions en aquestes gràfiques que tant m'agraden a mi es concentraven en aquest període romà, abans del segle I i en continuïtat del segle després. Per tant, tenim en aquest canvi de segle on aquí la plana sembla que estigui passant alguna cosa. Aquí dalt tenim un jaciment que difícilment el podríem vincular, almenys en aquest període, amb un jaciment ramader, tampoc metal·lúrgic. Si més no, no hem trobat cap forn associat ni cap indici que ens ho demostri. El que sí que hem trobat és una sèrie de ceràmica fina, hem trobat aquests podalls, aquests elements que també per algú tenir en compte aquesta visibilitat que tenim de tota la plana en aquest punt tan elevat de tota la vall del Duran i en aquests punts de muntanya que veurem al final amb un mapa com tot això es pot connectar. Aquí, això és una sèrie de gràfiques paleoambientals que ens permeten entendre una mica aquestes dinàmiques. Veníem d'un període neolític,
on l'ús exclusiu de la fusta, la fusta del pi al Neolític, això va ser les gràfiques dels jaciments d'aigüels podrits, de coma de vaca, no? Exacte. Aquest és l'anàlisi polínic, és la diferència. Això és a partir d'aquelles torberes que els deia, aquests registres paleoambientals, sedimentaris, que ens permeten entendre i estudiar el pol·len, és a dir, com ha variat el registre arbori o vegetal de tot l'entorn, i aquests serien tots els carbons recollits, aquests jaciments d'aquesta mateixa zona. Si els posem en conjunt, veiem que la reducció de la fusta arbòria vinculada al pi disminueix en època romana i es substitueix per un augment de tot aquest pol·len o tots aquests carbons vinculats als juníperus. Per tant, tenim aquesta idea, o hem de tenir aquesta idea d'obertura d'espais poder vinculables a la ramaderia o l'explotació d'aquests espais d'alta muntanya. Si anem a exemples també del Pirineu més central, trobaríem la Vall Ferrera, que té una explotació metal·lúrgica bestial que transforma també el paisatge. Aquí ho tindríem vinculat probablement a aquestes obertures del paisatge i aquest canvi del límit dels arbres vinculat segurament a l'obertura de pastures. Seguint aquesta continuïtat, jaciments que tinguin aquesta vinculació romana però amb aquesta continuïtat tardoantiga i fins i tot moderna, tindríem exemples com a de les capçaleres del Ter, en aquest cas la Vall de Núria, com la Coma de Gombrèn. Aquest jaciment que en època moderna tindríem un orri vinculat a la producció de formatges, ja tenim ocupació des d'època romana amb una sèrie de tancats que vam poder datar. També entorn a aquests contextos cronològics, una mica més tardans, entre el segle II i el segle III. Si anem a les capçaleres del Ter, a l'antiguitat tardana, sembla que ens està parlant d'aquesta intensificació d'aquestes activitats ramaderes. Aquí tindríem jaciments vinculats íntegrament amb aquesta explotació ramadera. Aquí, en aquest cas, aquesta cabana tardoantiga, datada d'aquesta tardoantiguitat, hi vam trobar ampolles de vidre, vam trobar elements també de metall, aquesta boca d'un recipient de ferro, i vam poder reconstruir una mica també tot aquest període cronològic. Si tornem cap aquí a les capçaleres del Segre, aquí el jaciment de Duran també és interessant perquè aquest gran complex on veuen aquest guirigall d'estructures sobreposades les unes amb les altres, aquest per cert està molt a prop de l'altre del Machu Picchu que els deia d'aquí dels Pirineus, està molt proper i també sembla que tingui una datació d'un període romà però que després es segueix reocupant després d'un període d'abandonament en època tardoantiga, on s'exploten ja aquests tancats com a tancats ramaders, que serien una mica el testimoni que tenim conservats avui en dia. I també jaciments, ara a la capçalera del Ter, com el Roc de l'Orri, on podem veure aquí la reconstrucció d'aquests orris, d'aquestes produccions, aquestes munyidores, no?, que tenim documentades a diversos entorns, també a Andorra, on podem veure que aquesta explotació, lògicament, segueix fins a l'edat mitjana. I, per tant, contínuament tenim reforçant aquesta idea de paisatges que contínuament s'estan explotant. Aquí seria una gràfica final per poder-nos quedar amb aquestes dades paleoambientals que els hi deia, no?, sobre l'expansió d'aquestes activitats ramaderes sempre que les vinculem en obertures d'aquests prats, d'aquests espais on el pol·len d'arbres disminueix i augmenta el pol·len d'espècies arbustives. Aquests serien grans moments on tenim detectats aquests grans canvis i, per tant, moments on els podríem vincular amb activitats ramaderes en creixent. I, per tant, aquesta idea d'aquest entorn, aquest seria un mapa, ja del 97, que ens proposa Rico, de les muntanyes i aquesta xarxa de connexió a través, no tan sols les muntanyes pensades com un límit, sinó com un element més de comunicació a través de províncies en l'imperi, pugui ser la Galena Narbonensis o la Hispània Tarraconensis. I no oblidem que en aquesta vall, al mig, hi tenim Iúlia Líbica. I hem vist aquestes finestres que hem estat treballant. I estudiant registres històrics podem veure com, per exemple, ens parlen que en època medieval els passos, com per exemple de la Serra del Cadí, el pas del Coll del Jou, que avui en dia és un pas que pocs de nosaltres ens atreviríem a fer perquè sí, simplement són passos destinats a l'excursionisme, doncs la documentació històrica ens parla
de la necessitat de mantenir aquests passos oberts durant l'hivern per tal de poder comunicar la Cerdanya amb el que seria tota la plana litoral. I, per tant, estem veient que aquestes xarxes de comunicació que poder a nosaltres avui en dia ens poden semblar més feixugues, a l'antiguitat poder tenien una altra orientació. I, com hem vist, hi ha diverses vinculacions productives que es podrien relacionar o explicar totes amb aquest punt gran punt vermell que trobem amb Iúlia Líbica. Hem vist que aquesta diversificació de les activitats humanes en època romana queda bastant evidenciada amb l'estil de jaciments tan diferenciats que ens anem trobant. I aquest contrast entre les àrees ens poden parlar o explicar amb una complementarietat. En el cas de la Serra del Cadí, recordin que ens hem trobat uns forns de producció metal·lúrgica. A la zona del Madriu, Andorra, aquests forns per extreure pega, segurament per transportar a algun lloc, per utilitzar-la cap a alguna banda. A la Vall de Núria, Coma de Vaca, aquesta petita estructura que poder devia tenir una funcionalitat, podria ser fins i tot un refugi, com el d'avui en dia podríem tenir el refugi del Malniu, o fins i tot un espai de descans, o poder un punt de control, qui sap. I, per acabar, el jaciment de Coll de Mulleres, on poden veure aquí, amb aquesta perspectiva que té el coll amb tota la vall de la Cerdanya, com aquest possible punt de control o punt administratiu i com tot queda embriaixat i connectat amb aquesta xarxa que comunica amb la vall de la Cerdanya. En concret, amb Iúlia Líbica i sense oblidar que aquí tenim un dels passos més importants que comuniquen amb el que seria avui en dia la zona francesa, que seria el Coll de la Perxa. Tenim el Pirineu com una de les majors obertures que creuen est-oest els Pirineus. I dit això, moltes gràcies per tot el que els he explicat i ara els deixarem en Josep Maria amb el per què serveix tot això i la importància amb el que tot això en podem extreure. Bé, a veure si... No, bé, tot això té una primera importància, que és el coneixement. O sigui, ara sabem millor doncs, que sobre la romanització i la presència de Roma en aquestes valls, avui sabem doncs, que Iúlia Líbica estava envoltada d'un territori que era un territori d'alta muntanya i, per tant, la raó de ser d'aquesta fundació té a veure amb l'explotació d'aquest territori, que té una part que és la plana, però que té una altra, que són espais altimuntans, que també proporcionen uns recursos que són molt importants en el context de l'explotació doncs, del període romà. I el que és més important, que assenyalaves molt bé, Arnau, i és la connectivitat. No? És a dir, en època romana, Llívia doncs, estava connectada en el marc de les províncies romanes amb Roma i amb tot l'imperi. No? I, per tant, les mercaderies i les xarxes comercials arribaven doncs, a nord, sud, est, oest. El Pirineu no era en absolut una barrera, no era un obstacle, sinó al contrari, era, com bé has il·lustrat en les imatges, travessat per una xarxa de comunicacions que avui encara avui és vigent, sobretot i activa en la xarxa de camins excursionistes no? de muntanya, però que fins fa 100 anys, com a mínim, van tenir un ús en les formes de vida tradicionals, etc., de les societats que vivien per aquí. O sigui que tot això ens aporta un coneixement important, perquè són dades que no teníem abans, perquè no s'havia fet recerca en aquest tipus de territori. No? Però bé, un cop deixem de parlar, diguem, dels arqueòlegs, i els experts, i els científics que ens escolten i parlem a la societat, hem de fer dues coses. Una és aquesta que estem fent ara, que és divulgar, és a dir, explicar, transmetre aquest coneixement a la societat, al públic en general, no? I l'altre és que de tot això, això primer ja és important, no? Però el segon és fer un pas encara més enllà i és de posar en valor aquest patrimoni, posar-lo en valor. Per posar-lo en valor, el primer és ser coneixedor que això existeix, ser sensible a aquest patrimoni, crear doncs, aquests processos de sensibilització i de l'altre, obrir processos de conservació d'aquest patrimoni i que és un patrimoni que avui ja està abandonat i que, per tant, està en procés de desaparició i de destrucció. No? Hi ha tot aquest rerefons patrimonial. Però, com deia al principi, també treballem en un pas més que és la creació de recursos, és a dir, que aquest patrimoni esdevingui un recurs pel territori, no? pels diferents municipis, per la gent
que viu aquí. No? I bé, d'alguna manera, això és el que intentem fer en un projecte més centrat en transferència i impacte social, que va començar, doncs jo ara diria que ja fa uns 4 o 5 anys, no? I va començar sobretot a la zona del Ripollès, que és on havíem dut a terme durant molts anys diferents recerques i teníem resultats que podien ja començar a entrar en processos d'aquest tipus. I aquí vam crear una primera tasca que va ser molt de difusió, de formació també específica per a agents locals, per a entitats, etcètera, i de donar a conèixer això i promoure aquest patrimoni en forma d'itineraris o d'arqueorrutes. No? Vam generar uns mapes, aquest és l'exemple de Vall de Núria i Coma de Vaca, no? A la zona de les capçaleres del Ter, al nord de Ribes de Freser, al terme de Caralps. Van crear uns mapes on vinculaven camins, que són camins excursionistes, i els avui són camins de randonner, d'excursió, i la presència d'aquests jaciments, que tenen aquest background, aquest rerefons que us hem comentat. No? Alguns són doncs, d'època prehistòrica, del neolític, altres són d'època romana, d'època medieval, d'època moderna, etc. I que expliquen diferents processos. No? I el que era molt interessant és, com veieu, la estreta relació que hi ha entre l'emplaçament de molts d'aquests jaciments i la xarxa, el traçat dels camins. No? És a dir, la qual cosa demostra que molts d'aquests camins avui vius gràcies a l'excursionisme en veritat són d'origen mil·lenari, no? I per tant els camins en ells mateixos també són un element patrimonial. De fet, d'alguna manera el que la xerrada vol és demostrar és que el paisatge en si és el que té un valor patrimonial, no? I que el que hem de preservar i conservar. Bé, vam elaborar aquests mapes com un primer pas per donar a conèixer això, d'acord amb el parc natural de les capçaleres del Ter i del Freser. Tot, vam crear uns itineraris, una sèrie de díptics que estan oberts en web, en línia, en el que és la web del Parc Natural, i vam començar a treballar en això. D'entrada, amb poc èxit, és a dir, perquè el Parc Natural va penjar aquestes arqueorrutes o aquests díptics, però això va tenir poca repercussió en la societat. És a dir, difícilment la gent que puja avui ja no, però que pujava fins fa poc a Vall de Núria, era coneixedora de que existien aquestes arqueorrutes i aquesta possibilitat de fer d'incorporar aquest recurs a la visita que fas en aquesta zona. No? Llavors aquí vam treballar, aquí estic jo explicant-ho a Vall de Núria, la creació d'un mapa, que és un mapa que dona, diguem, que és físicament està instal·lat a Vall de Núria, de tal manera que quan la gent arriba, aquest mapa té uns codis QR, etcètera, que et permet connectar directament amb la web del Parc Natural i baixar-te a la teva aplicació del mòbil doncs les arqueorrutes, etc. I tu reps en aquest punt d'informació aquesta possibilitat de dir, escolta, avui que veníem i sovint és un públic familiar que arribes, no sé exactament, visitem el centre religiós, etc., voltem una mica, però després què podem fer? Doncs incorpores aquest recurs en el teu dia a dia. No? És una activitat que el que és Estació Vall de Núria de la Generalitat ha recolzat completament i ha fet seva i la incorpora avui com un recurs més en el sentit de, que ells diuen de desestacionalitzar i també diversificar l'oferta turística en un context de canvi climàtic, de manca de neu, de dificultats cap al que és l'esquí, etcètera. Doncs aquesta desestacionalització i aquesta diversificació, perquè avui ens trobem que també a l'hivern de vegades no hi ha neu, no? I també doncs, pot pujar gent per fer altres coses. No? Bé, això ha estat una primera fase de treball que aquí comento, però que certament aquí la dependència que els agents locals han tingut de la institució científica ha sigut molt estret. És a dir, havia de ser jo, com heu vist a les fotos, qui puja a Vall de Núria, que explica, qui fa una mica la performance, no? I explica i transmet una mica tot això. Clar, l'important és passar una segona fase on això ho puguin, jo ja no sigui necessari, si ho puguin fer els propis agents del territori, s'empoderin, no? Aquesta paraula que fem servir, i entenguin i facin seu aquest relat i tal. No? Llavors, en aquesta segona fase, ara és en la que hem estat treballant aquests darrers dos anys, 2022-2023, en un projecte que li hem dit Arqueo Pirenaia i que ha finançat la FECID, on treballem en diversos eixos, que és un, aquest que hem anat veient, que és la patrimonialització, és a dir, posar en valor aquest patrimoni arqueològic, però també
en el que és processos de divulgació científica a través d'entorns virtuals, de pàgines web, d'educació científica, d'educació, és a dir, transmetre de forma didàctica i pedagògica amb recursos diversos tot això que avui us hem estat explicant, especialment a escoles o a centres d'ensenyament, i després crear el que en diuen els experts laboratoris d'oralitat i memòria viva, que bàsicament té a veure amb la participació ciutadana, és a dir, que sigui no sigui jo que només transmeto, sinó que també els agents, les persones que viuen aquí, diuen, escolta, doncs jo sé tal, que hi hagi aquest procés de, que en diem de cocreació, no? De fer-ho això de recíproc. No? I bé, aquest és una mica el projecte, aquest Arxiu Pirinaia, que ara hem dut a terme, que tenia, doncs, ha creat aquests recursos que es van inaugurar al setembre de passat, del 2023, la creació d'aquest espai virtual que he comentat, que aquí teniu la web, es pot visitar, i que genera aquesta interactivitat, no? I en el sentit que estava, que comentava, doncs de recollir testimonis, de fer una mica de memòria històrica, etc. Després van fer també van crear uns plafons, que aquí veieu, que són portables, amb la idea que siguin exposicions itinerants. Avui aquests plafons estan instal·lats al centre de recepció de l'estació Vall de Núria, i bé, tenen codis, QR, etc., i unes guies, van incorporats amb unes guies didàctiques que el visitant pot, d'alguna manera, fer la visita a entendre, i aquí s'explica molt didàcticament tot això que avui hem fet, és a dir, què és l'arqueologia del paisatge, per què Vall de Núria és un paisatge cultural, quins jaciments arqueològics hi ha a Vall de Núria, de quin moment són, per què són importants, com s'hi pot arribar, què es pot visitar, etc. No? Llavors hi ha tota aquesta exposició, la idea és que això es mogui, segurament aquesta primavera la idea és portar-la a Caralps, al poble de Caralps, i que des d'allà fem també, doncs, una mica d'inauguració d'aquesta exposició i que es vagi movent pel territori. Aquest és un recurs, com veieu, que ja hem creat i que ha de tenir vida pròpia i circular pel territori. Aquí ens veieu a mi, doncs, el dia de la inauguració, explicant aquesta exposició, doncs, al públic que va venir, que va mostrar gran interès. No? Després hem fet també petites museografies, hem instal·lat petits faristols, aquí veieu un exemple, en alguns dels jaciments més importants a Vall de Núria. La idea és que no només facis l'arqueoruta o vegis el plafó, sinó que també puguis fer una petita excursió i parar en aquell jaciment, i en el jaciment hi ha un petit cartell que esperem tingui vida llarga, no? Perquè això és un altre problema, aquests cartells a la muntanya, però bé, que et dona ja una informació i et permet tu, sense la presència de l'arqueòleg, interpretar aquell conjunt d'estructures i aquell espai arqueològic. I finalment, podríem dir que és la joia de la corona, que és aquest laboratori didàctic, que és aquests recursos més pensats per l'ensenyament. No? El que hem creat és com una caixa màgica, és un carretó, que en lloc de portar postres i formatges, el que porta són eines que ens il·lustren l'arqueologia del paisatge a l'alta muntanya. No? Llavors hem creat diverses seccions i bueno, això és una eina que tot just ara comencem a explotar. Hem fet dues, una s'ha quedat a l'ICAC i explotarem, doncs, en el context, doncs, dels programes educatius que hi ha al Camp de Tarragona, i l'altra s'ha quedat al Museu Etnogràfic de Ripoll, a Ripoll. I des d'aquí, doncs, també l'explotaran, doncs, amb l'Institut Abat Oliva, el que sigui, els diferents centres. Llavors aquí ja hem creat, molt ràpidament us ensenyo, diverses seccions. Una és introduir a la feina de l'arqueòleg, a l'arqueologia dels paisatges de muntanya. No? Llavors fem, veieu aquí reproduccions de làmines, tal, ells fan una mica treball de fotointerpretació, o sigui, l'usuari, la gent que... Jo vaig, quan vam dissenyar això, vaig dir, sobretot no vull que ho infantilitzeu. Perquè de vegades quan fas recursos didàctics sembla que tothom ha de ser com un nen, que vol dir que i el nen s'ha de parlar com si fos una mica així, com si no entengués les coses. No? I dir-ho, no, escolta, jo vull que vinguin els meus pares i també ho entenguin, no? Excepte, tothom, tot tipus de públic. Llavors no està infantilitzat, el que s'hi admet és registres diversos. No? Tu pots entrar i fer un registre més ràpid i dir, escolta, ja en tinc prou, o pots aprofundir i fins i tot aquests recursos podrien servir a una classe de màster que jo pugui fer a l'ICAC. Imagineu la diferència de recursos. No? Llavors, bé, hi ha treballs de fotointerpretació i llavors a partir d'aquests treballs de fotointerpretació identifiques estructures, jaciments i llavors hem creat aquestes maquetes on tu pots muntar el jaciment, o sigui, pots muntar els tancats, les diferents cabanes i estructures que formen aquell jaciment i finalment et diverteixes fent això i també ho entens
i llavors entens que és el tancat, que és la cabana i com funciona aquest jaciment. També vam crear aquestes maquetes en 3D, que són com un puzzle que es va muntant, amb unes enganxines que són els diferents jaciments i amb un sistema molt enginyós així d'unes gomes que marquen les coordenades. I la idea aquí és que la persona que està fent l'activitat situï els jaciments a partir d'unes fitxes on hi ha les coordenades i tu aprenguis a situar els jaciments i els situes en el territori. Un cop els has situat, tu toques, perquè això també és tàctic, tu toques la maqueta, toques el territori, és una reproducció real de Vall de Núria i de Coma de Vaca, a escala. Llavors tu toques i has d'entendre el per què estan els jaciments on estan. És a dir, una cosa que en arqueologia és molt important, o en arqueologia del territori és molt important, que és el patró d'assentament. Per què els jaciments s'ocupen determinats espais i no uns altres. Llavors has de veure la connectivitat, això que he comentat l'Arnau, no? Els passos, els camins, els punts d'aigua, la zona on són les pastures, i bé, intentar donar explicacions del per què s'han ocupat determinats espais i no uns altres. També hi ha una introducció, això que la nova ensenyava, que en diem arqueologia ambiental, que són tots aquests elements del medi natural que també són informació arqueològica, per exemple, els carbons o les fustes o el sediment, pròpiament dit. I aquí hi ha... El que hem fet és, com que no podíem aquí posar microscopis, el que hem fet és com reproduccions del que veu l'especialista en el microscopi, reproduccions així grosses perquè es vegi bé. I és això que teníem aquí. Això són reproduccions de fragments de carbons amplificades amb els diferents talls, que és el que permet a l'especialista identificar aquest carbó a quina espècie vegetal correspon. No? I l'exercici és fer això, és classificar els carbons, tal. I després també, pel que us indiqui, doncs, mira, això són garbells, hi ha la caixa aquesta màgica, té sediment i llavors l'usuari, això és més pels nens, aquest sediment té sorpreses, llavors l'has de garbellar i bueno, faràs com fa l'arqueòleg, trobar coses, no? Coses boniques, no? Que de vegades no és que siguin boniques, són simples carbons, però trobar i fer una mica aquests exercicis. Després hem fet fins i tot el que en diem en arqueologia làmines primes, que és nosaltres anem al jaciment, agafem el sediment, l'enguixem i ens l'emportem al laboratori, enguixat. I un cop al laboratori, aquest sediment li fem uns tractaments i llavors el laminem d'una forma molt fina, molt fina, molt fina, que per això hi fem unes làmines, que és una làmina prima, que el que fem és tenir en una làmina que podem treballar al microscopi el registre sedimentari. No, que treballarem no a ull i en palatí, sinó ja al microscopi. Per tant, la informació, allò que veurem és molt més detallat. No? Llavors, això també ho hem reproduït. Ho hem reproduït i hi haurà un exercici per fer geoarqueologia, que és aquesta, i micromorfologia, que és aquesta disciplina que aquí comento. I tot això, com veieu, està fet des de la realitat, no? És a dir, des de l'autenticitat, perquè aquest recurs, tot això són realment, estem parlant d'elements reals del territori. Bé, ja vaig acabar, no? I ara iniciem una nova etapa, que és un projecte europeu que ens han donat, que és en el marc del programa Interreg Sudoe, que ha començat just ara, està començant, i que aquí incorpora la connexió de diverses finestres europees, no? I és, d'una banda, tot el que ara he explicat, aquesta experiència al Ripollès que us he explicat, l'ampliarem, la replicarem a la Cerdanya. Llavors, aquests recursos amb aranges, etc., els diferents espais on hem anat treballant, la voluntat que tenim és replicar aquestes experiències en el marc, amb el finançament que rebem d'aquest Interreg, replicar-les també aquí a la Cerdanya. Però no hem fet només això, perquè com és un programa europeu, això hem treballat en xarxa amb altres territoris i altres experts. Llavors, sobretot en el marc de l'estat espanyol, ens hem posat en xarxa amb un consorci amb equips que estan treballant a la Serralada Cantàbrica, just concretament a les muntanyes de Bàbia, al nord de la muntanya de León, i al Cantàbric occidental d'Astúries, en aquesta finestra d'aquí. També estem treballant amb col·legues del nord de Portugal, o sigui, sortint de l'estat espanyol i també en Portugal, de gent de la Universitat do Minho, que estan treballant al Parc Natural de Penedès-Gerês, que és un parc natural que hi ha en aquesta zona, que és l'extrem nord-oriental de Portugal. I, finalment, en França, no? Que és el tercer país que implicat, al parc dels volcans, a la zona de Clermont-Ferrand, al massís central. No? Bé, aquesta és la xarxa, aquest és el partenariat que hem creat. Penseu que és un projecte on hi ha 10 socis beneficiats i 10 entitats
científiques i no científiques, ajuntaments, parcs naturals, entitats locals de diversos tipus que formen part d'un consorci, uns són beneficiaris, uns rebem els diners i ens toca gestionar aquests diners, que no és poca feina, i els altres som fins a un total de 25 centres més, i en total som 35 entitats, formen part d'un consorci com a associats, no? Hi ha doncs, ajuntaments de tots aquests territoris que he comentat, parcs naturals diversos, entitats, autoritats, diguem-ne, públiques, com és doncs, diputacions, consells comarcals, etcètera, entitats d'aquest tipus, i bé, és una xarxa que es pot anar amplificant i que té, penso que serà molt interessant replicar això ja doncs, això, a la Serra Cantàbrica, a França, tal. Quin és l'objectiu d'aquest tipus de projectes? Que això esdevinguin eines de desenvolupament. O sigui que la recerca, els resultats d'aquesta recerca, en clau de creació de recursos com els que us he anat il·lustrant, siguin un element de desenvolupament local en territoris del sud-est d'Europa, zones d'interior, com estem aquí, que doncs, bueno, tenen unes vies de desenvolupament, però que això generi també unes altres que puguin resultar beneficioses a nivell de demogràfic, econòmic, de creixement, etc. No? I hem previst diverses accions, unes molt centrades en temes de patrimonialització, que és el que ja hem estat ensenyant sobretot ara, aquesta és la que més ens interpel·la com a arqueòlegs, però també hem creat accions que van molt centrades en allò que hem dit d'oralitat i memòria, que vol dir a empoderar, no? En dir, escolta, això que es feia en aquests territoris és molt important, no era, no, és molt important. Hi ha zones com Vall de Núria on això pràcticament ja no es fa, ja no existeix, però hi ha altres zones, com per exemple és avui a les muntanyes de León, on això encara és viu al 100%. No? I per tant treballarem en xarxa per empoderar, però escolteu, al Ripollès hi ha pastors joves, segurament a la Sardenya també, que volen reactivar aquests oficis i per tant aquesta segona acció va molt centrada a treballar amb la gent que, bueno, i crear aquesta transmissió i aquesta idea d'importància i de necessitat d'impulsar tot això. I després hi ha un tercer gran grup de treball, que també és molt interessant, que li diem més com intersectorial. No? És a dir, hem de treballar des del primer moment, no arqueòlegs amb arqueòlegs, sinó arqueòlegs amb agents econòmics, amb empreses, amb empresaris, amb gent de turisme, amb els mitjans de comunicació, etc. I crear taules de treball intersectorials per treballar conjuntament tot això. I, per exemple, amb ensenyament, i aquí són eines com les que us he ensenyat d'aquests laboratoris didàctics no, tan divertits, doncs són eines que ens permeten treballar amb escoles, etc., i sortir de la nostra zona de confort per treballar amb altres sectors. Aquests són els eixos principals de treball d'aquest projecte europeu, que és un projecte que durarà, comença ara i s'estendrà durant 3 anys. Esperem que doni magnífics resultats. L'Ajuntament de Meranges hi està implicat, etc., i diversos ajuntaments. No? I també, bueno, això és de fa pocs dies, també sabem que ho hem fet, perdoneu-me, ara ho hem fet també que el govern espanyol ens ha tornat a donar un nou projecte Arqueopirinaia, penso que vam quedar de tot Espanya els segons millors, no està mal, eh? I llavors agafem la segona fase d'Arqueopirinaia, que té, bueno, que se centrarà al Ripollès, això és el Ripollès, però que tindrà continuïtat, donarà continuïtat a tot això que estem fent. Algunes accions d'aquest segon projecte Arqueopirinaia es solapen amb aquest interreg que us he comentat. No? Hi ha un recurs que volem crear, que és un documental o una pel·lícula. I això de moment no puc dir res més perquè encara no està feta, però volem crear també un recurs fílmic que no volem que sigui només un documental, sinó algo especial, algo diferent, no? I que pugui anar a festivals de cinema, per exemple, no? I que sigui un recurs que posi en valor tot això. I també volem treballar en publicacions il·lustrades. Heu vist, la nou passava alguna il·lustració que són molt boniques, que il·lustren molt bé i mostren molt bé això que fem, i volem fer llibres il·lustrats divulgatius sobre l'arqueologia dels paisatges culturals de muntanya. I res més, això és el que treballem. Moltes gràcies per la vostra atenció i esperem no haver-nos allargat més del compte. Però... Molt bé, doncs ara obrirem el torn de paraules, si voleu preguntar alguna cosa. Ens aixequeu la mà, perfecte, ja en tenim una. I us acostem al micròfon, si us plau, no parleu fins que tinguem el micròfon, perquè així es pot quedar gravat. Per aquí? Aquí, a la banda.
El micròfon és per la gravació, per tant, no us enganyeu si no es sent per la sala. Bé, se sent? Sí? Bé, en primer lloc, enhorabona per la vostra presentació. Us puc dir que a mi m'heu enganxat completament, en el sentit de que, bueno, jo sóc geòleg, he estat professor de la Universitat de Barcelona durant 53 anys, fins ara que sóc professor emèrit, i bé, puc dir que tot i sent geòleg, doncs l'arqueologia sempre m'ha apassionat d'alguna manera, doncs de forma, podríem dir-ne, una mica indirecta, sobretot per dues trucades telefòniques. Una trucada telefònica la vaig rebre dels Estats Units fa uns 15 anys, d'un senyor que era mecenes, era propietari d'una indústria química, que havia sentit a dir que els romans, portant una carreta carregada d'or, havia estat assaltat per els locals saratans i que l'havien amagat sota terra i que ell tenia interès en saber on estava aquesta carreta carregada d'or a la Cerdanya. Espero que això acabi sabent on està aquesta carreta. No? Era una carreta, per el que havia dit aquest bon home, i em va combinar a que jo l'anés a buscar a l'aeroport, ell venia dels Estats Units a Barcelona, perquè jo l'acompanyés a veure el que era la Vall d'Aran i on possiblement s'havia produït doncs, aquest assalt dels saratans als romans per prendre-li l'or. Bé, val a dir que li vaig ensenyar doncs, una mica el que era la Cerdanya, vam estar mirant, fent una mica de geoarqueologia també, i bé, ell tenia poc temps, la veritat és que se'n van tornar després, i posteriorment, doncs, amb un col·lega vostre, Oriol Olesti, que sabeu que treballa doncs, a la zona d'All, en aquells xaragalls, doncs, intentant veure doncs, si els xaragalls d'All doncs, tenien alguna similitud doncs, amb el de les mèdules de... i que per tant doncs, podia ser un Derubium Montim en el qual diguéssim els romans haguessin també estret d'or. Jo he parlat bueno, recentment també diverses vegades amb Oriol i sembla diguéssim que de moment no s'han trobat indicis de que els romans traguessin or de la zona d'All, però ara jo sóc veí de Llívia, sóc jubilat i per tant em torno a interessar per la col·laborar amb la geoarqueologia, diguéssim, de les valls. I la segona trucada telefònica, perquè tot han sigut trucades telefòniques, no per iniciativa meva, va ser de Josep Guitart, que em va trucar fa uns quants anys, dient-me que estaven interessats en prospectar sota la catedral de Tarragona per veure si hi havia indicis del temple romà d'August. Jo vaig dir, doncs jo això no ho he fet mai, però ho puc intentar. I bé, podem provar, i amb Josep Maria Macias, i amb Andreu Muñoz del Museu Bíblic Tarraconensi, doncs vam estar una setmana doncs, fent una prospecció geofísica de detall a la catedral de Tarragona, i penso que amb prou èxit, no? Perquè vam convèncer l'arcabisbe de que deixés excavar anar a la catedral de Tarragona, amb el que això suposa aixecar-li el paviment i deixar-li doncs, a la vista doncs, que ja hi havia el temple romà. Ara veig que hi ha doncs, també les excavacions aquí al costat de l'església i bé, he vingut una mica amb la inquietud de veure doncs, si ens explicava alguna cosa del foro romà d'aquí de Llívia, però bé, suposo que això serà una propera conferència, no? Que haurem de... Perquè, clar, hem sí, vist... Ens hem anat, diguéssim, a tot el territori pirenaic i Llívia doncs, ens ha quedat encara una mica, diguéssim, pendent. Avui hem parlat del territori, de la Llívia romana, no? I per parlar de la ciutat tenim Josep Guitart, que és el director de les intervencions i pot donar indicacions. No? Els treballs estan en curs, és un projecte que es porta des de l'Autònoma de Barcelona, des de la Universitat Autònoma, conjuntament amb l'ICAC. No? Però l'equip d'investigadors és un equip de professors de l'Autònoma i excaveu periòdicament, no? I ara em comentaves que teniu les dificultats doncs,
pròpies de gestió urbanística d'una zona que és una zona calenta, complicada, amb l'església i totes les connectivitats i la vialitat, no? La vialitat a l'entorn del jaciment. La idea és que això esdevingui un futur parc arqueològic, és a dir, un recurs cultural, no? O sigui que això esdevingui un procés de patrimonialització que quedi com un recurs per Llívia i per la gent d'aquí, no? Per fer això, el mentrestant és feixuc. Sí, sí. Les feines són llargues, les arqueològiques, però també les de gestió. Són molt feixugues, no? El que està clar és que la cerca arqueològica és un puzzle. Sí. I aquest puzzle doncs, necessita doncs, temps, recursos i una col·laboració interdisciplinària doncs, perquè evidentment doncs, cada vegada doncs, l'aportació doncs, de la datació que poden fer doncs, des del punt de vista dels isòtops, etcètera, doncs, tothom hi col·labora. La importància de la Llívia romana la podem, des del territori, la mirada que podem fer és justament que aquest emplaçament, aquest nucli urbà, s'insereix en una xarxa, en la xarxa provincial de Roma, exactament igual que la ciutat de Barcelona o que la ciutat de Tarragona. I que quan excavem aquests jaciments romans que m'ha ensenyat, el registre arqueològic que documentem és el que trobaríem en un jaciment de plana. I estem a cota 2.500 en aquest cas, no? Vaixell afinada, taula, etc. Això indica que la mobilitat que hi havia, la interconnectivitat que hi va haver en el mar de l'Imperi Romà era brutal. Sí, a veure, salvem les diferències, però com ara, que ja veieu la pandèmia com el virus va circular en qüestió de dies de la Xina a l'altra punta del planeta, no? Doncs bé, en època romana, en el mar de l'Imperi Romà, va haver també aquesta connectivitat i tot circulava d'aquesta manera. Per tant, Llívia era, en aquell moment va ser un petit centre del món romà. I el registre que documenten en el seu territori és això el que ens està dient, no? Cronològicament té un moment àlgid que seria doncs, el segle des del canvi d'era i durant tot el segle I després de Crist. És aquest el moment de glòria, no? Que no vol dir que això no continuï, perquè com heu vist, l'ocupació romana a tot el territori continua durant el Baix Imperi, el segle III, el segle IV, després a l'antiguitat tardana encara continua sent tan o més important, etc. És a dir, és un fil conductor que porta a la Llívia actual, no? a la població actual. Bé, espero que les excavacions donguin resultats magnífics i que el procés de patrimonialització doncs, sigui el més fructífer que pugui ser. Bé, jo també volia felicitar aquesta conferència, que en el fons per la Cerdanya és molt important, penso, tota aquesta recerca que esteu fent i que seguireu fent en el futur. I també vull dir que la col·laboració amb la geologia la farem segur, en el moment en què sigui oportú. I després jo volia remarcar una cosa que m'ha interessat moltíssim de la conferència, que és aquell gràfic que heu posat al començament en la teva intervenció, que penso que és un gràfic que hem d'explotar i que realment és molt important. Sí, es pot... Sí, el gràfic aquest. O sigui, aquest salt que fa l'ocupació de l'alta muntanya, que coincideix, si no m'equivoco amb el d'això, el segle I abans de Crist. Sí, això és el canvi d'era. Ja tinc el cursor. Que difícilment podeu arribar a precisar quin moment exactament del segle I abans de Crist, que és aquest d'aquí, que realment és espectacular la implantació, l'explotació, etc. I jo penso que si poguéssim arribar a fixar una mica a quin moment és això, perquè a mi em suggereix, d'una manera clara, com a hipòtesi en aquests moments, no? Que en aquest moment de mitjans del segle I abans de Crist, que és a l'època de Cèsar, a l'època que Cèsar crea la colònia de Tàrraco, que tindríem aquest tema, que pot coincidir amb això i podria coincidir amb la atribució als ceretans del dret llatí com una població privilegiada i que realment a partir d'aquests moments hi ha aquesta presència, igual des de Tarragona, des de la colònia que s'ha creat en aquests moments, que comencen a explotar aquesta zona del Pirineu. I que
el que tancaria aquest procés, estem dient una hipòtesi en aquests moments, el que tancaria aquest procés, potser iniciat en època de César, seria la fundació del Fòrum, que seria ja en època d'August, i que seria després de la fundació de Barkin o per part d'August, i que seria una mica el final, la culminació d'aquesta importància dels ceretans i, evidentment, de Júlia Líbica com a centre d'això. No? O sigui, jo penso que és una recerca que, si es pot profunditzar, seria fantàstic, perquè donaria una explicació molt clara a com ha evolucionat la Cerdanya en aquest període. Molt bé. Moltes gràcies, Josep. Només dir que amb el tema de les datacions seria fantàstic poder aconseguir afinar ben bé en quin moment hi ha aquest canvi. El que passa que, primer de tot, 178 datacions és un registre que a nivell estadístic és poc. Aquí ens serveix per veure una tendència, perquè l'estadística és molt tramposa a vegades, i aquí, si busquem una tendència ocupacional general, ens serveix per veure aquestes fluctuacions i veure poder aquests canvis al llarg, no, de diversos períodes des d'una perspectiva diacrònica. En el moment que ens intentem acotar, un gràfic com aquest poder no ens serviria tant, però sí que ens servirien línies poder més precises, basant-nos en la Cerdanya, i fins i tot hi ha un gràfic que està en procés de, quan aconsegueixi acabar la tesis, sortiran publicats, que seria ja en el període de l'Antiguitat, que és agafant només les datacions de l'Antiguitat, i llavors sí que es pot veure molt més afinat o molt més acotat per intentar veure aquesta tendència. Aquestes gràfiques el que intenten és normalitzar la corba del que seria tot el sumatori d'aquestes datacions. Una datació no deixa de ser un registre que va d'un any a un altre a partir de la mort d'una matèria orgànica. Llavors ens dona un marge que hem d'anar acotant, i això ho fem a partir de la calibració, i ho fem a partir de que com més datacions tenim, més acotat ho tindrem. Però tampoc s'hi val fer la trampa de tenir moltes datacions en període del segle I, abans de la nostra era, però en canvi no en tenim cap del neolític final, per exemple. Per tant, hem de jugar molt bé a intentar, primer de tot, estandarditzar totes aquestes datacions i tenir en compte amb quina base de dades juguem per poder-ho fer. Però estem en ell, estem intentant aconseguir-ho. Sí, jo volia ensenyar. Aquesta aquí. Sí, no, us volia, jo passar un moment, aquesta imatge, en la línia que tu comentes, no? Aquí tenim Júlia Líbica, i aquí veieu la Vall de Núria, això és el Coll de Finestrelles, i el Segre, directe a Llívia. No? O sigui, la connectivitat de tota aquesta àrea, que és el Ripollès, les capçaleres del Ter, amb Llívia i la Cerdanya és absoluta. Avui pot semblar que aquesta gent mira més cap a Ribes de Freser, però en època romana doncs, això no era així. Llavors, a Coma de Vaca, a Coma de Vaca és aquí on tinc el cursor, aquí, vam documentar una cabana que té aquesta cronologia de primera meitat de segle I, sobretot primera meitat de segle I després de Crist, que probablement és, entre altres coses, un petit refugi, com avui hi ha el refugi de la Federació de Coma de Vaca, però és un petit refugi fent aquest camí, que aquí has dibuixat molt bé, Arnau, que jo li dic que això és la via Augusta dels romans, no? Que venint de les valls de Camprodon, tu, clar, a peu, en algun lloc havies de parar. No? I bé, aquí a Coma de Vaca, com fem avui, doncs acabaves parant i fent nit, no? Llavors saltaves i arribaves a Llívia. I això era el comerç, no? Les mercaderies que portessis, més enllà de l'explotació que localment es pogués fer. No? I el mateix ens passa amb aquest altre jaciment, que és el que ara estem excavant, aquí a Maranges, Coll de Mulleres. Veieu aquí la nostra proposta, no? Arnau, és que la Vall del Querol és la via romana. I després, recorda'm el nom de la Camp vall. Cardós. Camp Cardós, no? Camp Cardós fins a la zona de la Vall de la Llosa i tal. I aquí ja enllacem amb el que és la Vall Cibera i el Camí del Madriu, que és on van documentar els fons de pega. L'explotació de la pega que us hem ensenyat està tot aquí, a la capçalera del Madriu, al Camí del Madriu, que és aquesta, de nou, la Via Augusta d'època romana, que també és l'explotació de la pega del Madriu, comença també a finals del segle I abans de Crist i dura durant tot el període romà, però també coincideix
amb aquest període que tu comentes, Josep. No? Llavors, el nostre jaciment, Mulleres 1, Coll de Mulleres, on estava situat? Això, si ho teniu una mica al cap, és el Coll de Mulleres és just a sota el Puig Pedrós, avui és molt a prop de la frontera amb França, des de Coll de Mulleres t'enfiles una mica i veus Llívia, és a dir, la connectivitat directa d'aquest jaciment amb Llívia és absoluta, i bé, i això a l'antiguitat era el límit entre la Gàlia i Hispània. És un límit administratiu molt important i aquest jaciment a la cota 2500 no només té una visibilitat esplèndida de la Cerdanya, no només és una zona de confluència de rutes i de camins i tal, sinó que a més està en un punt clau administratiu perquè era el control administratiu d'aquest límit, d'aquest canvi de províncies i fins i tot entre la Gàlia i l'Hispània. No? És a dir, que té una territorialitat excepcional i també està donant exactament la mateixa cronologia, aquest mateix horitzó, aquesta forquilla que trobeu aquí al fòrum de Júlia Líbica. No? És a dir, que hi ha almenys aquests tres grans espais que us he comentat d'època romana vinculats al territori de Llívia, que jo penso que estan directament associats a la xarxa, a Llívia gran mercat d'aquestes muntanyes al voltant de la Cerdanya. I no només això, afegir també que, de fet, en el jaciment de Coll de Mulleres, aquest que estem excavant, hem trobat una sèrie de material, que era el que estàvem comentant abans, que es podria vincular directament aquí amb Llívia. És aquesta ceràmica hispànica d'imitació que s'hipotetitza que podia estar fabricada aquí als fons de Cal Barrier i que l'hem trobat allà dalt, a muntanya. Per tant, aquí ja tenim un enllaç no tan sols cronològic, sinó a partir de la cultura material, que podem enllaçar amb aquests dos punts. Jo aquí he proposat, a part de molts de camins de muntanya que he hagut de recórrer durant tot aquest procés, he proposat aquesta connexió des del Camp Cardós, però això no significa que la connexió des de Meranges també sigui viable. Aquí parlaríem d'alguns dels eixos dominants, entre cometes, d'aquesta xarxa d'alta muntanya, però no significa que tots els camins excursionistes, com deia Josep Maria molt bé, que s'han fossilitzat en el paisatge fins a dia d'avui, a través de camins ramaders o de simplement excursionistes, comuniquin a través de valls o colls de valls amb el que seria la plana de la Cerdanya. Per tant, ens hauríem d'imaginar que aquesta seria una xarxa simplificada, però que aniria enviaixada amb uns punts molt més extensos. Felicitats per la presentació, per l'estudi que esteu fent. Una pregunta molt curta. Quina influència ha tingut el clima, o si heu mirat això, si l'heu estudiat en tots aquests 4.000-5.000 anys d'estudis, des del Neolític, època romana, escalfor, si això ha tingut alguna influència, penseu que és important, perquè aquestes troballes a 2.400 metres, suposo que en aquella època, i sé que la variabilitat climàtica ha canviat molt en aquests 4.000 anys, heu mirat això, teniu dades, penseu-lo... Em deixes fer de taloner un... Sí. Una cosa molt important és que aquestes valls s'ha de tenir molt en compte que poden variar a través d'una visió microregional. Aquí, a la Vall de la Cerdanya, encara no hem engegat cap treball paleoambiental a través de torberes o estudis de llacs, que seria molt interessant per poder llegir tota aquesta evolució del paisatge des d'una lectura paleoambiental. El que sí que hem realitzat són aquests transsectes altitudinals per veure dins del sediment aquest polen, aquests carbons, per poder anar reconstruint aquest paisatge. I això és un procés que encara està en estudi, i ara si et dono peu, suposo els estudis que sí que... Bé, no, la pregunta és molt important i molt interessant. Nosaltres, com veieu, el que insistim molt és a explicar l'activitat humana com un agent transformador del paisatge. No? I tota l'estona hem insistit en que, com des del Neolític detectem uns impactes, no? una incidència, un impacte, no sé, podem fer servir la paraula que vulgueu, però una transformació d'aquest entorn i la creació d'un paisatge tal com avui el veiem. No? L'altra pregunta és dir, escolta, i l'entorn condiciona? O sigui, el canvi climàtic condiciona. Llavors, clar, estem dins de l'Holocè, estem en un cicle temperat, càlid i més o menys sec. Però és veritat que dins de l'Holocè hi ha fluctuacions, hi ha hagut diverses fluctuacions i que ara estem en una, no? En un procés d'escalfament i de major sequetat, no? D'escassetat hídrica. I això es nota molt a l'alta muntanya. No? Llavors, fins ara el nostre registre, jo penso que té més... En la meva reflexió, és que té més a veure amb dinàmiques socioeconòmiques que no
ambientals, les dinàmiques que observem. És cert que el neolític, sobretot el neolític final, hi ha un, o sigui, fa uns 4.000 anys hi ha un boom de l'ocupació dels espais altimuntans i que això coincideix en un període més sec i més càlid. L'edat del bronze, heu vist que és hi ha una mica de vall, l'edat del bronze en general, que seria el segon mil·lenari abans de la nostra era, és un període en general a la conca mediterrània més fred i més humit. No? L'edat del ferro també, o sigui, el que seria la primera part del primer mil·lenni de la nostra era és un cicle més fred i més humit. No? De fet, és conegut, sobretot cap al segle setè abans de Crist, és conegut un episodi a tota la Mediterrània, més fred i humit. Després el període romà és més humit que l'actualitat, però i no tan càlid com ara. No? I és conegut com un òptim climàtic, és un període doncs, molt apte per la forma de vida doncs, romana, justament. Això torna a passar també a l'edat mitjana, a l'altra edat mitjana, a partir del segle XI-XII, és l'òptim medieval, que diuen, que també és un període similar, no? És a dir, càlid i prou humit, etc. I això són petites oscil·lacions que poden tenir un impacte. Jo sempre destaco un fet molt interessant, i és que l'anomenada petita edat del gel, que comença més o menys cap al segle XV, i dura pràcticament fins al segle XIX, no? I tots la teniu present perquè hi ha un munt de gravats a Europa, pintures, etc., de l'escola flamenca del segle XVII, XVIII, que veus aquests paisatges gelats, etc., que avui no gelen ni en broma. No? Bé, és un pic molt fred i humit, i sobretot molt més fred, que afecta a Europa occidental, o a Europa, i que arriba fins al segle XIX. Que el segle XIX coincideix amb la industrialització, i aquí hi ha un gran canvi, i és que per primera vegada en la història de la humanitat som els humans els que comencem a modificar el clima, això no havia passat mai. O sigui, aquestes petites oscil·lacions climàtiques totes eren natural, d'origen natural, que jo no ho sé explicar, però eren naturals. La d'ara no, la d'ara resulta que l'hem provocat nosaltres, i això és un repte gravíssim, no? Bueno, molt important, és sens dubte un repte important, i és sabut avui a la muntanya, doncs jo hi ha anys que pugem a excavar maranges i el mes de juliol ja està tot groc i sec, no? Les fonts ja a vegades no hi ha aigua, l'ocupació a l'altra muntanya necessites prat i aigua, això és fonamental, i després els camins, els replans, això que hem explicat, però sense aigua i sense prats, sense bona pastura i sense punts d'aigua és impossible, és a dir, tot és sempre ocupació estacional, és a dir, a l'hivern baixaven, baixaven, però entre, ho sabeu millor que jo, no? O sigui, entre el juny i l'octubre es feia aquests mesos, doncs, més o menys llargs, es feia vida a l'alta muntanya. La meva impressió és que justament això que us comentava jo, la petita edat del gel, és contemporani a l'inici de l'edat moderna d'una fase molt intensa d'ocupació als espais d'alta muntanya. Bona part dels jaciments que avui patrimonialment més espectaculars són del segle XV, del segle XVI, XVII, XVIII i corresponen amb aquest episodi fred i humit, no? Que és la petita edat del gel. Jo penso que justament és la sequetat i l'aridesa, no? L'augment de temperatura i la manca de recurs hídric el que fa que l'alta muntanya segurament sigui menys útil. De tota manera, no hem detectat aquesta influència fins ara, perquè fes més fred o el recurs hi era i s'explotava. Jo crec que la dinàmica respon més a fenòmens socioeconòmics i polítics o tal, que no a conjuntures històriques, que no a temes... No seria determinista geogràfic o climàtic en això, no? Però bé, és un repte a estudiar, i que sens dubte pot haver una interconnexió. Sí, sí. Jo tinc una petita pregunta, molt curta. Heu comentat que tota la vessant més occidental i més oriental de la Cerdanya era més aviat activitat ramadera, el que hi havia. A la falda del Cadí hi havia explotacions de ferro, i entenc, perquè tinc entès, jo vinc de Martinet, hi havia, abans era una farga. Totes aquestes extraccions de ferro es feien aquí mateix o provenien de parts més orientals i més occidentals del Pirineu? Bé, el que nosaltres hem treballat és tractament de mineral en el lloc. No? És a dir, ho vam treballar sobretot a la zona de l'Avança Fórnols,
a l'Alt Urgell, i aquí el que eren mines i extraccions de mineral, i el que feien era un primer tractament d'aquest mineral, un primer torrat d'aquest mineral, per fer la reducció més avall. S'ho emportaven una mica tractat. I això és l'activitat minero-metal·lúrgica que hem documentat en diversos punts, generalment és això, és així. El cadí és important, el recurs mineral, molt important el cadí, i sobretot el ferro, amb d'altres coses. S'ha parlat de l'or, la vall del Segre, les terres del Segre porten or, per tant, s'ha explotat l'or sempre. Sí. Ara, el tema és són les mèdules? Segurament no, però bueno, ja és una zona, el Segre, el cinturó calcari del cadí, és bueno, tu ho diràs millor que jo, no? Però és una zona important des del punt de vista geològic i per a l'explotació mineral. No? Llavors, hi ha companys de l'Autònoma que treballen al Pallars, al que seria la Vall Ferrera, justament, i zones d'Aigües Tortes, aquí. Sí. Aquí sí que l'explotació del ferro en època romana és brutal. O sigui, és un salt, és molt més intensa que el que nosaltres hem documentat aquí a la Vall del Segre o al Ripollès. No, molt, molt curt, una resposta a la petició que feia l'Albert Casas abans, és que en el cicle de conferències que organitza la Generalitat cada any el Servei d'Arqueologia, aquest any, el dia 24 d'abril, hi haurà una presentació a la Tribuna d'Arqueologia, al Palau Marc de Barcelona, del Fòrum de Llívia. El Palau Marc, a Barcelona, a la seu del Departament de Cultura de la Generalitat. Sí, sí, a la Rambla i tal. O sigui... Exacte. O sigui que hi haurà... Ens han demanat... Després, perquè m'han convidat a formar part de l'Institut d'Arqueologia de la Universitat de Barcelona, tot i ser geòleg. Sí. M'han convidat i... Miquel Àngel Caus, que sí, és el director, em va convidar i dic, mira, ara faré col·laborador arqueològic voluntari. Doncs segur que aquí s'organitzaran més presentacions al fòrum, però ara hi ha aquesta a Barcelona, organitzada per la Generalitat, com fa cada any, aquest cicle de conferències, aquest any toca el Fòrum de Llívia. El 24 d'abril, l'endemà de Sant Jordi. Molt bé, no sé si algú més té alguna intervenció a fer, si no ja clouem aquest acte, no? Moltes gràcies, Gerard. Gràcies. Gràcies per la presència i que tothom tinguem una bona Pasqua. Gràcies. Ara per